cordials, siguin benvingudes, benvinguts a un nou espai de l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Ja veuen que avui ens trobem fora dels nostres platós perquè hem volgut sortir de Canal Terres de l'Ebre en motiu de la visita que l'honorable consellera de Justícia de la Generalitat, Lourdes Ciuró, està fent al nostre territori. I hem anat a trobar la consellera per tal de repassar diverses qüestions d'actualitat, no només de casa nostra, sinó també d'àmbit més general. Honorable consellera Ciuró, moltes gràcies, benvinguda. Un plaer, moltes gràcies. Diem que vostè avui està fent una visita extensa pel nostre territori, ara repassarem alguns dels llocs que ha visitat, però també avui vostè presideix els actes organitzats pel Col·legi de l'Advocacia Tortosa en motiu de la festivitat de Sant Raimon de Penyafort. Al seu parer, consellera, quin és el paper que estan jugant els col·legis d'advocats i advocades dintre del panorama de la justícia a Catalunya? Bé, doncs, abans que res, haig de dir que són uns grans aliats. De fet, el fet de venir als Sant Raimons de Penyafort, que es fan als col·legis arreu del territori, amb la nostra presència com a departament, ho volem així reivindicar i tenim la sort de tenir una col·laboració molt estreta, perquè al cap i a la fi són usuaris de la justícia, són agents de la justícia, i el compromís que tenim tant des del departament com des dels col·legis d'advocats i de procuradors en fer que la justícia sigui àgil, sigui moderna, sigui propera, és el que ens mou a tots. I per tant valoro molt positivament la feina que estan fent els col·legis en ajut en el departament en aquest sentit. Diem que volem repassar la visita una mica que ha estat la darrera visita que està fent a les Terres de l'Ebre. Una visita que no és la primera i en la que sí que notem que hi ha una voluntat important, un esforç, diria, per tal de visualitzar els espais de la memòria del nostre territori. Avui han estat a Ascó, però ha estat diverses vegades, per exemple, al Poble Vell de Corbera. És així, té la voluntat vostè, des de la seva conselleria, donar visibilitat a aquests espais? Efectivament. No és la primera vegada que venim a l'Ebre, venim amb motiu d'aquests espais de memòria. L'Ebre és la zona zero, juntament també amb el front del Segre, del que va ser la repressió franquista, del que va ser la batalla de l'Ebre, i aquí teniu molts espais de memòria que volem potenciar, que volem preservar, que volem divulgar, perquè volem que, a més, la nova llei que estem fent de memòria democràtica, amb el concepte que introduirem d'espais de memòria, juguin molt a favor del territori, a favor d'explicar què va passar, però amb una vessant cultural, també de captació de turisme, en definitiva de mobilització de recursos i perquè la gent pugui quedar-se al territori perquè hi ha oportunitats laborals. Per tant, la memòria és un agent actiu al servei del territori per fomentar precisament tota aquesta tasca de divulgació. Un turisme cultural que hem incrementat el pressupost en el departament perquè pugui ser així i, per tant, dinamitzar tot el que és els espais amb la inversió que farem al Poble Vell, amb la inversió que farem els 115 dies, penso que és una fita molt important. I si em permet explicar-li breument, sí. Doncs el capteniment que tenim des del govern de visibilitzar el paper de les dones. I no va dir, perquè la seva darrera visita, a mi, conseller, em disculparà, però m'ho ha dit un moixonet, com se sol dir, vostè va insistir en la seva visita al COMEVE, que volia que hi hagués un espai on les dones estiguessin visibilitzades. Exacte. Pensi que en tema de memòria sempre estem pretenent homenatge merescut a brigadistes, a soldats, a homes que van fer la guerra, que van patir la repressió, judicis sumaríssims, penes de mort, però ens oblidem sovint de les dones, i elles també hi eren. Elles feien una feina molt important durant aquella època, sovint tirant endavant les cases, tirant endavant els cultius, a vegades amagant a persones. Elles eren les que entomaven la retirada i per tant van entomar l'exili amb els avis, amb els fills, perquè havien perdut marits i germans i joves al front i sovint se'n parla poc. Llavors volem que els 115 dies tingui un box dedicat a les dones. De fet, ja està feta la primera contractació, hi haurà una persona encarregada, que és la senyora Sospedra, per poder fer, tirar endavant aquest box dedicat exclusivament a les dones, a visibilitzar la seva tasca perquè és de justícia reconèixer-ho. De fet, també, a dintre de la feina del Memorial Democràtic, de la Direcció General, farem un conveni amb l'amical de Ravensbrück, amb la Neus Català, perquè ens ajudin en aquesta tasca. De fet, la Neus Català volia ella no ser protagonista, sinó que el seu vivència fos també la vivència d'altres dones i pogués ser explicada. Per tant, amb Ravensbrück, amb el Memorial de Ravensbrück, volem fer aquesta tasca de difusió de què van patir les dones als camps de concentració en aquella època. Per tant, podem dir que aquesta voluntat de visibilitzar la dona ja està en marxa amb aquesta primera contractació que vostè mos dia.
Ja que parlem de memòria, darrerament al territori, a tota Catalunya, però també a les Terres de l'Ebre, s'han obert diverses fosses comunes. Cal recordar la del Mas de Santa Magdalena, de Mora, per exemple, o fins i tot la del Regués. Continuaran des del departament obrint fosses comunes? Continuarem, farem el nou pla de fosses per seguir en aquesta intenció d'obrir fosses. Allà doncs, hi ha persones que van perdre la vida constant la repressió, constant la guerra. I el que volem, l'objectiu final, és retornar aquests cossos a les famílies. I l'oportunitat que em brindeu de poder explicar que val molt la pena que aquelles persones que pensen o que saben que han tingut un familiar que ha perdut la vida al front per causa de la guerra, puguin dipositar les seves mostres d'ADN a l'Hospital de la Vall d'Hebron, perquè d'aquesta manera, quan obrim una fossa, rescatem un cos, el portem a l'autònoma on els antropòlegs en fan l'anàlisi genètica. Doncs allò forma part d'un banc de dades que, si tenim les dades d'ADN de les famílies, això ho podem casar. I quan ho casem, podem retornar el cos a les famílies. Sovint són nets i netes, molt pocs fills i filles, perquè ja són molt grans, però els nets i les netes reben, de fet, des del mes de maig ja n'hem tornat tres. Estem a punt de tornar al quart. I són espais doncs, on ens permet compartir amb les famílies aquell dolor i que les famílies puguin tancar el dol. I això val la pena, aquesta oportunitat que em doneu, d'instar a les persones a que facin dipositaris, que siguin, facin el dipòsit d'aquestes mostres d'ADN. I ja que estem a l'Ebre, consellera, és inevitable, i parlant de temes de memòria, és inevitable fer esment del Monument del Riu, sí, al mig de Tortosa. Al final, no sé si ens hem perdut una mica, havíem de començar, va haver una iniciativa judicial que de moment ho té aturat. Exactament ara mateix, en quin punt ens trobem? Doncs malauradament, igual que quasi ja fa un any, des del Departament de Justícia estem preparats per la retirada del monument. Es va veure interrompuda aquesta retirada que estava tot preparat perquè hi va haver doncs, les mesures cautelars de la jutgessa de Tarragona. Esperem que resolgui aviat, ja fa un any, convindria anar resolent. I a més, doncs, és una voluntat que tenim de fer-ho, de tirar-ho endavant, perquè el compromís és retirar els vestigis franquistes dels nostres carrers i de les nostres places. I queda pendent, en aquest cas, el monument de Tortosa. I el compromís és fer-ho. Teníem també les persones del CIRE, que com vostè sap és el Centre d'Iniciatives per la Reinserció, són persones que segueixen programes de rehabilitació a l'interior de les presons. Vale. Doncs aquestes persones eren les que s'encarregaven de retirar això. Esperem que la jutgessa resolgui i puguem donar solució, perquè també, a més, el marc temporal és limitat, perquè ho hem de fer quan la configuració hidrogràfica ho permet. No? A l'estiu, bàsicament. Exacte. No? Doncs hauríem de mirar-ho de fer aquest estiu. A veure si aquest estiu hi ha alguna novetat al respecte. Més enllà de la memòria històrica, aprofitant la seva presència, consellera, m'agradaria també repassar diverses qüestions d'inversió, d'inversió del departament aquí al territori. Per exemple, n'hi ha diferents en marxa, la dels edificis judicials de Tortosa, segurament la més destacable, la de l'edifici històric, però també n'hi ha altres de força importants que possiblement no es visualitzen tant, però que són fonamentals. M'estic referint, per exemple, a les de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses, que a través d'un conveni amb l'Ajuntament de Tortosa heu de tirar endavant. Correcte. Aquesta és una inversió molt important, que a més permetrà doncs, que les Terres de l'Ebre tinguin l'Institut de Medicina Legal i Forense perfecte, o sigui, un institut amb què donarà resposta a les necessitats del territori, amb una avançada tècnica científica. Teníem un acord ja signat amb l'Ajuntament per poder ubicar doncs, en l'antic tanatori de Jesús, rehabilitar aquell espai per poder doncs, situar-hi a l'IMELEC, l'Institut de Medicina Legal i Forense. Esperem que l'Ajuntament desencalli. La Generalitat ho tenim tot a punt. Per tant, demanar a l'Ajuntament que acabi de fer aquests tràmits que falten perquè pugui ser una realitat la inversió. Penseu que una inversió doncs, pública costa temps fer-la, la paperassa és ingent, la tenim a punt, tenim ganes de fer-la perquè les Terres de l'Ebre tinguin aquest institut operatiu a la major brevetat, que juntament amb la rehabilitació de l'edifici històric, juntament amb de Tortosa en aquest cas, o juntament amb l'espai que hem acondicionat d'atenció a les víctimes de violència en posta, doncs això ens permetrà tenir un espai, perdoneu, un espai molt adequat a nivell d'espais judicials, doncs que jo crec que les Terres de l'Ebre quedaran molt ben adequades. I en aquest espai de violència, per atendre les víctimes de violència, doncs dic que és un compromís del departament fer una aposta clara per l'atenció a les víctimes de violència de gènere, que tinguin circuits segurs, circuits doncs, amb privacitat,
que se sentin confortables per afavorir la seva declaració, perquè una bona declaració afavoreix una bona resolució del... El que no pot passar és que la víctima, en aquest cas, se troba pràcticament a una sala cara a cara amb l'agressor. No? Exacte. Doncs aquí posar en valor la feina que s'ha fet des dels serveis territorials, perquè en el mateix espai han racionalitzat la distribució i hi haurà en posta un espai molt ben adequat per l'atenció a les víctimes i, per tant, estem molt satisfets que amb pocs recursos hem pogut tenir un espai que ha de ser doncs, el que inspiri a molts altres municipis que encara no tenim les condicions que voldríem per atendre, en aquest cas, les víctimes de violència de gènere. Un espai que és dels que vostè ha visitat avui i que ens dona peu també a parlar, com vostè començava abans, del CIR, eh? Sí. En aquest cas, del centre per a... La reinserció. La reinserció, correcte. Quin és el paper que juga aquest organisme? És un paper fonamental. Per exemple, gent del CIRE són els que s'han encarregat d'adequar les instal·lacions d'aquest espai per a les víctimes de violència en posta. Són persones preses que a través d'aquesta empresa pública, que és el Centre d'Iniciatives per la Reinserció, fem uns programes únics a l'estat espanyol per fomentar aquest model nostre, model de reinserció de les persones preses. Com? Donant-los formació, donant-los ocupació, per afavorir la inserció. Llavors, penseu que hi ha persones que no han tingut oportunitat d'aprendre un ofici, que han tingut uns entorns molt penosos, que els han portat a la delinqüència i que estic segura que podem fer una feina molt adequada de formació i de reinserció, aquestes persones tindran més oportunitats a la vida. És evident que a les presons hi ha gent dolenta i gent que no hi podem fer res, però hi ha molta gent que ha tingut mala sort. I hem de prendre consciència de que com a societat, com a país de progrés que volem ser, el focus en la reinserció de les persones preses ens ha d'amoïnar. I en aquest sentit, l'experiència dels presos polítics, la presó injusta que han patit, ha tingut una vessant positiva, que és que hem mirat a les presons, la ciutadania. Doncs no les volem seguir amagant, les volem posar al centre de l'acció política, perquè igual que tenim escoles, tenim presons, tenim hospitals, i són serveis de primer ordre. I deia Mandela que la qualitat democràtica d'un país es podia mesurar per l'estat i de com estaven les seves presons. Per tant, volem ser un país de primera i les presons ens ocupen i al departament hi tenim una especial atenció tant per les persones que hi treballen com les persones que tenim en custòdia perquè tinguin unes oportunitats a la vida. Unes persones, en aquest cas, que ho estava comentant vostè, se dediquen a fer obra pública, per exemple, en els jutjats, en la retirada del monument del riu, quan arriba el moment, però també activament, bé, jo he vist a la pàgina del CIRE tot allò que oferten en quant a productes que després se poden adquirir, estan proveint de segons quins mitjans a diferents centres, estan rentant, fan la bugada dels hospitals, vull dir, la veritat és que estan fent moltíssimes activitats. Moltes activitats. Agrair als ajuntaments que compten amb el CIRE per poder fer aquestes feines d'obra pública, de vegades de jardineria, de netejar vorals, de fet també tema de neteja de boscos per prevenir incendis, o, com deia vostè, tenim tota una línia que es diu Made in CIRE, que es fa a Ponent, i doncs és un producte de primeríssima qualitat, un producte que insto o encoratjo a la gent que entri a la pàgina web, perquè hi ha productes de tot tipus, des de roba de casa, paraigües o a barrets, amb una línia molt catalana, perquè hi ha l'estampat del mocador de fer farcells, i sàpiguen doncs, que si adquireixen productes del CIRE estan ajudant a que aquesta feina que fan els presos de formació doncs, tingui un rendiment econòmic i a més doncs, fan obra social també. No? Consellera, si d'alguna cosa se n'ha parlat aquesta setmana des del punt de vista polític, almenys a Catalunya, és el tema de les escoltes a 65 persones, la majoria dirigents independentistes catalans, no només, que s'ha anomenat ja, se coneix ja com el Catalan Gate, a través del sistema Pegasus. Quina opinió li mereix a vostè això? Home, jo crec que és un dels pitjors tràngols que passarà a l'estat espanyol perquè hauria de prendre consciència del que això implica. La vulneració de tot tipus de drets, començant pels drets de les persones que tenen un advocat a la confidencialitat entre les seves converses. O continuant pel fet de que qualsevol de nosaltres pot emetre, si està infectat el seu telèfon o el seu correu, un missatge que l'incrimini en qualsevol tipus de delicte i la persona no podrà de cap manera acreditar que no ha estat ella. Per tant, pot sortir un WhatsApp d'un correu o d'un mòbil meu que qualsevol barbaritat se'n pugui imputar a qualsevol delicte. Que l'estat espanyol no reaccioni és molt preocupant i ja fa una setmana.
Per tant, van molt tard. Que un editorial d'un diari com el Washington Post parli del Catalangate hauria de fer rumiar. I jo crec que l'estat espanyol aquí té un repte de passar els sedes de la qualitat democràtica i no oblidem que és un estat que ha rebut la qualificació d'una democràcia defectuosa. Tot això li resta a l'estat espanyol, però no només a l'estat espanyol, el que és pitjor, li resta a Europa. Si Europa no insta a que l'estat espanyol actuï, la categoria democràtica d'Europa caurà en picat i el prestigi d'Europa caurà en picat i crec que els europeus això no ens ho podem permetre. És indubtable que casos similars a altres països, vull citar Panamà, per exemple, va costar la presó al president, en aquest cas, del país, però és veritat que els mitjans de comunicació de la resta de l'estat espanyol pràcticament no se n'ha parlat. Com vostè està dient, a nivell internacional s'està considerant com una mena d'escàndol. No? Xoca una mica. Xoca molt i, a més, pensin que constitucionalment hi ha el dret a una informació veraç, cosa que els espanyols no estan tenint. Aquí hi hauria d'haver també una revisió per part dels mitjans de comunicació. Tot això, que té un denominador comú que és l'independentisme, està fent que totes les costures de l'estat petin a nivell de democràcia. Llavors, tot s'hi val per l'estat espanyol per arremetre contra l'independentisme. Què tenen en comú els presidents de la Generalitat, advocats o persones físiques que són activistes? Només tenen una cosa en comú, que són independentistes. Per tant, l'estat espanyol està perseguint per les idees polítiques. I això és un retrocés greu i que jo crec que Espanya hauria de... el govern espanyol, perquè no oblidem que tots els informes del CNI acaben a la taula del president del govern. No sé si es pot al·legar ignorància. Si em permet ser una mica l'advocat del diable en esta pregunta, algú també li pot dir o pot pensar, de fet, no és el primer cas d'espionatge institucional, per dir-ho d'alguna manera, que es coneix a Espanya. Tothom sabem que s'ha espiat des del rei emèrit fins a exministres, per tant, seria un cas més o és diferent? Tant si és un cas més com si és diferent és igual de preocupant. Si és un cas més, ens porta a concloure que Espanya espia. I això no és de rebut en un estat que es vol dir democràtic. I si és i l'especificitat del Pegasus és que, a més, s'espia per causes ideològiques. Per tant, és doblement greu. El fet que Espanya no prengui mesures i que no estem instant a Espanya que les prengui per part de partits polítics espanyols, el govern en aquest cas, jo crec que compromet molt el govern. I jo crec que és una dels... jo crec que és una cruïlla que l'Estat està ara mateix al mig i ha de prendre una decisió, i de quina decisió prengui podrà validar-se o convalidar-se com a democràcia o no. Vam veure la compareixença del president aragonès, acompanyat, en aquest cas, de tot el govern en ple. La relació entre els dos socis de govern, a propòsit d'aquest cas, com algú ha comentat, s'ha cimentat d'alguna manera encara més del que ho estava fins ara? El govern de Catalunya és un govern sòlid, és un govern que gestiona el dia a dia, perquè els catalans necessitem que el govern funcioni, que doni servei i que doni resultats al dia a dia i que atengui les necessitats de la ciutadania. I el que hem fet el govern ha sigut mirar què passava i com reaccionava l'Estat. Són ells que tenen una qüestió calenta sobre la taula i estem esperant una reacció, perquè són ells qui tenen el problema. Nosaltres seguirem governant a Catalunya, però mirant amb molt recel aquell que ens ha perseguit per les nostres idees políticament, però ara també de forma bruta. No? Tornem ja, per acabar l'entrevista, tornem una mica al principi. Estàvem parlant d'aquesta festa de Sant Raimon de Penyafort, de l'advocacia de les Terres de l'Ebre, del Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa. Quin és el missatge que els ho té que transmetre en l'acte que tot just està a punt de començar? Doncs bé, que és un acte que ens retrobem després de la pandèmia, per tant, sense mascaretes, la primera vegada que fem un Sant Raimon de Penyafort sense mascaretes. És un acte de l'advocacia, en aquest cas de les Terres de l'Ebre. És un acte on el govern, el Departament de Justícia hi vol ser present per reconèixer aquesta tasca que estan fent els col·legis, tant d'advocats com de procuradors, en benefici de la justícia, i donar un missatge molt clar que l'advocacia catalana va fer un manifest ràpidament, quan va saber-se del Pegasus, reivindicant l'estat de dret i reivindicant el fet que això no era tolerable en una democràcia. Per tant, una advocacia catalana que és una advocacia moderna, una advocacia que està per la democràcia i una advocacia que no té por de denunciar
quan veu que s'atropellen drets fonamentals en aquest cas, per estar al costat d'aquesta gent que fan aquesta feina i perquè aquest és el model de país que volem defensar. I així sigui, honorable consellera Lourdes Ciuró, li agraïm moltíssim que hagi fet aquest parèntesi dintre de la seva agenda per atendre les càmeres de Canal Terres de l'Ebre. Moltíssimes gràcies. Un plaer, a disposar. I a tots vostès només ens resta un dia més agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Recorden que tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí a Canal Terres de l'Ebre. Fins ara, moltes gràcies.